You know. Yeah. Yeah. Trencarem barreres per donar-li al pause i el món es va detindre, va vindre un desastre de nivells en 10 circulant per l'aire. Covid el nom, teneu el dorsal, tu ja saps que juga en banda defensa i mitja punta. Cada volta més nombrós l'equip que junta, fitxatge primavera-març 2020, acaba amb les falles amb només un gir. Sense lluitar pel títol ja tenia la corona, recordarem el significat de quarantena. Els científics treballaven a contrarrellotge, a córrer cuita però es feien eternes les hores i es va parar tot, es van quedar en xoc. Són pols, un segon en la història del món, accident, problema i solució, malaltia que ens torna a l'origen, al ventre, al lloc. Un torrent de solidaritat contra la pandèmia de l'egoisme i els seus sequaços, perquè ara no ens van a parar. Tenim ben clar qui som, per això enfortim més llaços. Un torrent de solidaritat contra la pandèmia de l'egoisme i els seus sequaços, perquè ara no ens van a parar. Tenim ben clar qui som, per això enfortim més llaços. Persones acceptant una soledat efímera, P-A-U-S-E, així de clar. Videocridada rutina d'abdominals, de Xile en la terrassa escoltant un podcast. Combat contra un mostre que evoluciona, però amb la tecnologia de la nostra mà. Quedem a les 5, es veiem al núvol, flotant com Goku, volen com Brufols. Nova normalitat, nova soca quarantena, sentiments confinats en esta nova escena. Vocabulari pandèmic, estem ben informades, salut i art foren les nostres cures. Tot és ara i tot és temporal, va, enganxats a la mateixa pantalla. Un boss final, un destí, una vacuna, cremem-ho tot i també aquesta falla. Un torrent de solidaritat contra la pandèmia de l'egoisme i els seus sequaços, perquè ara no ens van a parar. Tenim ben clar qui som, per això enfortim més llaços. Un torrent de solidaritat contra la pandèmia de l'egoisme i els seus sequaços, perquè ara no ens van a parar. Tenim ben clar qui som, per això enfortim més llaços.